Vinalium, la nova botiga de begudes, vins i licors a Sant Andreu de la Barca. Vins de les millors denominacions d'origen. Productes de qualitat a uns preus imbatibles, amb més de 900 productes diferents. Et costarà no trobar el que busques. Vinalium és la teva botiga de vins i licors de Sant Andreu de la Barca. Vine i tasta'ns. $5.211 persones han exercit el seu dret a vot en el procés participatiu d'avui dia 9 de novembre a la nostra ciutat. Concretament han sigut 2.467 persones a l'Institut El Palau i 2.744 a l'Institut Montserrat Roig. Una jornada sense incidents en la nostra població i que a l'hora de tancar aquesta notícia es continuava fent el recompte de vots per veure quina era l'opció escollida pels ciutadans de Sant Andreu. El coordinador de participació a l'Institut Montserrat Roig, Joan Carles Graupera, ens fa la valoració de la jornada. Doncs una jornada tranquil·la, amb una assistència bastant considerable i d'una forma bastant tranquil·la i festiva. La gent s'ho ha pres amb seriositat, no? La jornada reivindicativa del 9N tanca amb 2 milions de persones que han expressat el seu desig pel futur de Catalunya. I la gran pregunta és, demà serà 10N, i ara què?